Passejar és molt bo. Menjar algo de fruta, algo té que fer per trencar el moment ese de fumar-se el cigarro i fer una altra activitat, tindre-ho preparat. Si no ho té preparat... Una infermera aconsella a un fumador què ha de fer per a deixar el tabac a les portes de l'Hospital del Coll. Per a convèncer-lo, li fa una coximetria i comprova el monòxid de carboni que té als pulmons. Sempre hi ha que donar més informació. És la primera causa de mort evitable que hi ha i és una llàstima que la gent no es consciencie i prenga la iniciativa i ho deixe ja. Per acabar, arriben a un acord, canvien un dolç per un cigarret, un menys que este home consumirà avui. Tres parades com esta ofereixen ajuda per a deixar esta addicció, però l'autèntica labor de conscienciació del Dia Mundial Sense Tabac es fa al centre de la ciutat. Aquestes xiquets ballant tal ara per a reivindicar una societat sense fums, el millor remei contra una addicció que cada any es cobra la vida de 6 milions de persones. Ho fan guiats per esportistes, l'equip de patinatge artístic i joves promeses de l'atletisme, models de vida sana on no cap ni un cigarret. Queremos transmitirles es que lleven una vida sana y que no den el paso al cigarro. T'aporta pues satisfacció i alegria, la veritat. El Coll Sense Tabac és una iniciativa organitzada per infermeres i metges del Departament de Salut del Coll, una campanya dirigida als xics i xiques de 13 anys. Hem fabricat a tots aquests xavals un cigarro aixina de gran, on ens hem posat, dins de les 4.000 productes que conté el cigarro, pues, hem agarrat els que més impacte els causa, no? Que és pues, acetona, alquitrà, coses que en la vida clavaries en la boca. Independentment, i els xavals, clar, al veure que nosaltres ho clavàvem dins del cigarro, doncs tots aquests xavals s'han posat les mans al cap. És l'edat d'inici d'esta addicció on cal aclarar moltes coses. Que es muy malo y que los adolescentes de a partir de los 13 años empiezan a fumar porque piensan que si fumas es bueno y eres más mayor y todo eso. Lo que he aprendido ha sido que el tabaco es algo malo porque nos puede afectar a la salud y puede producir cáncer de pulmón. No fa falta fumar per a ser millors ni sentir-se més majors. Els components que té el tabaco, com el petroli, que se te pega a los pulmones y puedes tener cáncer de pulmón. Por eso una societat sin humo es mucho mejor. I per acabar, els protagonistes solten 500 globus, una manera de dir adeu a les addiccions i de reafirmar un compromís, treballar junts perquè el 70% dels no fumadors puguen convertir-se un dia en el 100%.